Jo diria que al revés, que la gent, diguem, del carrer ho entén perfectament, perquè al final, què s'estan criticant d'aquestes propostes del Partit Popular que ha acceptat l'alcalde Trias? Què hem pogut pactar o què he pactat jo amb l'alcalde Trias? Això és el que ens critiquen. Això ho deuen de dir també, perdone, dins del seu propi partit. No, no, el meu partit sempre ha respectat la meva posició a la ciutat de Barcelona. Però al final, aquells que critiquen que jo hagi pactat amb l'alcalde Trias o que Trias hagi pactat amb el Partit Popular, critiquen el fet, no, és que Ciu i PP han parlat i han arribat a un acord. I per què no critiquen l'acord si és que estan en desacord? I al final, en què estan en desacord? Què he pactat jo amb l'alcalde Trias? Què he proposat jo i que l'alcalde Trias ha acceptat? Més de 20 milions d'euros, que són més de 3.500 milions de les antigues pessetes, per enfortir la resposta de les polítiques socials en favor de la gent que més ho necessita.